Esta terra és brutal, o sea, això és una passada. Realment, o sea, això són generacions i generacions de persones treballant això, i en els anys han fet com 1,5 metres d'harina de la mar, matèria orgànica i argila. O sigui, això té un valor brutal, és terra molt fàcil de treballar, és terra molt dolça de treballar i molt fèrtil. Estem parlant de les terres més fèrtils d'Europa. O sigui, això té un valor... Això qui no ho toca i qui no està treballant això tots els dies, és impossible que sàpiga el valor que té. Des de fa 30-40 anys la ciència diu que hem de frenar. Frenar l'avanç d'emissions contaminants, frenar l'avanç de formigó, frenar l'avanç de gran pèrdua de biodiversitat, de l'extinció d'espècies, però no hem parat. La globalització ha menyspreat, ha deixat sense valor les coses més valioses, que és la natura, el menjar, la terra, l'aire net i el valor humà del treball de les persones. Estem en La Punta, que és un poble que està al sud de València, apegat a lo que és el Parc Natural de l'Albufera, de la Devesa del Saler, que uneix, diguem, la zona natural en lo que és la ciutat, no? És un poble antic de cases d'horta, que som llauradors i llauradores tota la vida. Som famílies, no?, que vivim en alqueries o vivíem. Quan tu vius a l'horta és un espai on la família és més extensa que la teua família més propera. Llavors era un espai de relacions comunitàries. I això era un poc així sempre, no? El recolzament mutu i el sentiment de comunitat era gran. El que passa és que duem un període ja de fa molts anys que només fan que fem moltes infraestructures, no? I això ens ha fet la vida un poc difícil. Així. Des de l'any 56, quan vam fer el desviament del riu, el Pla Sur, que es diu, vam decidir que salvarien el nord de València sacrificant el sud. Això va suposar la desaparició de molts pobles, com el nostre, i es va començar a tancar. Des d'aleshores han començat a fer diverses infraestructures, com el que és l'autovia al Saler, Mercat València, la depuradora de Pinedo, les vies del tren que es talla per la meitat. Jo mai he conegut el meu poble sencer, no? Jo n'hi havia parts del meu poble on no podia anar quan era una xiqueta perquè simplement no podia creuar certa carretera o les vies del tren i se convertia en una situació de que per anar d'un camp a un altre igual tenies que pegar una volta molt gran perquè no s'havia fet de manera que poguérem accedir a una altra part. I l'última i més recent sigui l'ampliació de la zona logística del port de València, que es va desallotjar unes 100 famílies en alqueries i terrenys al voltant d'uns 700.000 metres quadrats, no?, que han passat de ser horta i alqueries a ser un descampat. El nou govern comença una altra vegada a plantejar el que en La Punta continua havent salt del port, no?, que continua sent una zona de recolzament logístic, que ja en si és ambigu el pla, no? Sí que és cert que ara mateix sí que estan plantejant posar magatzems d'empreses, però sempre podran retocar el pla a la seva voluntat, perquè dins d'una zona d'apoyo logístico també s'incluïssin vivendes per a gent del port, també se poden incluir llocs en aforos d'espectacles menors a 800 persones, és a dir, que realment una zona d'apoyo logístico és molt més àmplia que no només la imposició de magatzems. Nosaltres sempre hem pensat que a La Punta s'estava especulant i que l'objectiu no era tant una zona de contenidors, sinó una altra cosa, més enllà, més que res per el lloc on està. Està molt prop de la ciutat de les Arts i les Ciències, ja s'estaven començant a fer edificis, el que diuen el Nova York, no?, que està al costat entre la ciutat de les Arts i les Ciències i Natzaret. Està molt prop del Club Nàutic, està en un lloc molt golós.
Val? Per tant, nosaltres sempre hem pensat que això no seria... L'objectiu no era això realment, sinó que el preu de la terra ahir anava a valer molts diners. La gent de la Punta en 2001 va patir un greu dany, no? Social i de teixit de familiar. Les famílies se van dividir, ha hagut molt de conflicte i el fet de que tornen a reactivar el tema de la sal ha suposat un conflicte, no? Tota la gent ha tornat a sentir tot el que va sentir en el 2001. Hem de trobar una eixida de cara al futur que dignifiqui un poc la vida de la Punta, no? Jo crec que la gent de la Punta es mereix això. Com a alcalde és el que jo pense i crec que molta gent pensa d'una manera o d'una altra, estem d'acord en que tenim que passar pàgina i tornar a ser una comunitat. Des de l'associació de veïnes, la unificadora de la Punta, sempre el que nosaltres reivindiquem és que després d'haver guanyat 15 contenciosos administratius i estar en el número 16, el que nosaltres volem és poder decidir el que es fa en el nostre poble. I no podem tornar a tindre les nostres cases i els nostres camps, però sí que tenim el dret a decidir el que se fa en el nostre territori. Així que principalment el que nosaltres volem és això. Veus n'hi ha moltes. N'hi ha des de qui vol que siga l'Auschwitz de València i que se sàpiga quina barbària s'ha fet amb l'horta, i això se quede sempre així, fins a gent que està imaginant-se un espai verd que torna a ser horta productiva, que passa a mans de gent joves o de col·lectius socials, persones que pensen que si ens varen expropiar per un interès públic se facin coses d'interès públic, a lo millor se poden fer escoles, instituts, un hospital o una residència a lo que era la Punta. N'hi ha moltes veus, encara no hem decidit quina serà la veu, però la que tenim més clara és que nosaltres volem tenir el dret a decidir el que es fa al nostre poble. La gent de la plataforma Horta al Futur no la sal i crec que molta gent som conscients, tenim molt clar que el pla especial de la sal no és l'únic que es podia fer així. A dia d'avui és un espai públic, expropiat, que ha perdut el seu inici de causa expropiandi. Per tant, pensem que està tot completament obert a qualsevol opció. Nosaltres demanem que siga participatiu, que fos una proposta oberta on la gent poguera parlar. Pensem que després de tot el que s'han fet així en el poble tindria que ser d'utilitat pública i d'utilitat per a poder mantenir horta. Pensem que un espai públic ambiental que unira els dos guanys que tenim en la ciutat més grans a nivell de lluita ecològica, com han sigut el Saler i la Devesa, i el llit nou del Túria, pensem que és una oportunitat molt gran que aquest espai que els unís tinga una funció de connector ecològic. A veure, si en 50 anys o 60 anys d'agricultura química hem perdut una gran quantitat de llavors, una gran quantitat de sabidoria del camp, si ho imagineu 50 o 60 anys més així, és que seria brutal. És que no podem permetre que això se perdi. I si perdem això, estem perdent una de les coses més grans, per a mi, del món, vamos. És que al final, jo què sé, és que d'ahir mengem, no mengem d'una altra forma. Els supermercats no són els que ens donen de menjar, qui donen de menjar són els agricultors i les agricultores. Anem cap a estius interminables, un calor terrible, i omplir de formigó voltants a València és una bogeria. Apostar al mateix temps per a fer autovies més grans va en contra de la història que totes les ciutats més avançades del món diuen cal reduir l'espai per als cotxes, però no, València fa el contrari. El projecte de la B21, per fer un poc d'història, comença a oir-se la llum en 2014 amb el document del traçat i la declaració d'impacte ambiental. I se planteja com una proposta d'ampliació dels 3 carrils, tant d'entrada com de sortida, amb l'única intenció de resoldre les retencions puntuals que se produeixen a l'entrada de la ciutat. És un projecte que hem denominat moltes vegades el 3 en 1 perquè integra també la primera plataforma del que podria ser l'AVE València-Barcelona per l'Horta i també integra, i així està denominat en el projecte, l'accés nord al port. Afecta 85.000 metres quadrats d'horta i aquesta és l'essència del projecte. Concretament va ser el 15 de setembre, vam fer una passejada des del Mirador de la Vergonya al voltant de tot el tram que n'hi ha darrere que estan d'obres, que és en aquest tram en el que han començat. Si bé ja duien temps treballant
a l'altura de Port Sa Playa, i acabassin el forn. No? L'endemà, el dia 16, entregàvem les claus al Ministeri de Foment. Era un acte més en contra d'aquest projecte, de situar esta desfeta i bueno, pues, també com una despedida al forn. No? Lo que passà a partir d'ahir va ser, crec que dimarts o dimecres, no? d'una manera espontània, improvisada, sense premeditació, no va ser res que estiguera ja pensat i estructurat per a vindre a fer resistència pacífica al forn, bueno, pues començar a acudir gent. No? Això anava més. La resistència va ser una resistència pacífica, en cap moment se plantejava una resistència d'enfrontament, sinó que, evidentment, de situar que el que estava dient abans, que ja està bé, no? Que no podem mantindre el mateix model depredatori, cal que els enginyers de camins, cal que aquells que dissenyen plans d'ordenació urbana i cal que tota aquesta gent peguen una neteja a la taula, saps? Una sacsada de cervell i que comencen a pensar i mirar les coses d'una altra manera. Com podem resoldre les retencions puntuals de la B21 sense ampliar la B21? I aquest és un concepte, en aquest cas per a la B21, que ha de ser traslladat a altres intents o propostes d'afecció al territori. Aleshores, així no s'ha estat per estar, s'ha donat un contingut en el que han hagut xerrades i passes documentals, precisament, d'altres defenses en el mateix sentit. Sé que molts xavals i xavales han conegut així i crec que això ha situat un punt, no final, sinó un punt seguit, des d'on començar a agafar força i poder seguir treballant en contra de totes les desfetes que ara mateix tenim. Què passa el dia 27? Pues el dia 27, coincidint en el dia de la vaga del canvi climàtic, així s'actua a l'evoció i nocturnitat. Arribaren de bona matinada i així teníem un helicòpter, 25-30 vehicles de la Guàrdia Civil, un centenar de guàrdies civils en cotxes, en motos, en Land Rover, en gossos i un despliegue totalment desmesurat per al que teníem allí, per a la gent que estava allí, d'una manera pacífica, situant això. Evidentment, entraren en la falta de consideració i de respecte contra la gent. De fet, sabem que des que estaven allí tenen contusions, de la manera en què actuaren sobre ells, una situació molt lamentable en la que els polítics estaven amagats darrere de les forces policials. Al mural posava l'Horta és vida, no? No perquè ho posara ell, sinó perquè sí, l'Horta és vida, no podem entendre d'una altra manera, no? El cor de la carxofa sangrava per lo que li venia, no? I jo crec que aquest cor ens ha alimentat, no? No està avui en dia, però crec que ens ha donat força. Jo crec que se recordarà durant molt de temps què és el que va passar a Ciutat i Sordies. Jo soc Albert, soc llaurador, treballo la terra des de fa més o menys 17 anys i me vaig decidir perquè arrel de les lluites en defensa de l'Horta de València, parlant amb un home així veí, un company, un amic, em va dir, vosaltres molt de defensar l'Horta, però al final ningú la treballa, no? I això me va fer mal, me va fer que pensar i vaig pensar, això no m'ho tornaran a dir. Perquè al final tenia raó i és una que jo actualment també pense, no? No podem estar defensant alguna cosa que després no anem a treballar. La ciutat de València s'obre per els quatre costats. Grans espais per Melilla, El Grau, Benimaclet. No estem conservant l'Horta, estem augmentant el consum dels recursos més preciosos com la terra fèrtil de l'Horta, però també tot tipus de plàstics, de cement, de formigó, i estem augmentant les infraestructures de la globalització com a Port de València, sense fer cas de que vivim en aquest planeta finit i el que cal són límits. I sense límits no hi ha cap futur. Benimaclet és un d'aquests barris de València que encara té caràcter de poble. Va ser un poble independent fins a fa 150 anys.
I això fa que mantinga el seu caràcter i la gent diu que és de Benimaclet, no diu que és de València, i una cosa un poquet especial és que manté encara una connexió en l'Horta. La visió que jo tinc del barri és la de pràcticament un poble, un lloc on la gent es coneix, on la gent es troba al carrer, s'ajuda, on hi ha, a més, per sort, una ampla oferta cultural que veu de les múltiples associacions, del ric teixit associatiu que té el barri i on ens trobem totes. Per a mi, a banda, també una cosa molt positiva del barri i tenint en compte que m'he criat a l'Horta, és això, la proximitat que tenim amb els camps i la sensació de realment natura o pau, no? que ens dona el poder anar caminant per ací i apropar-nos als horts urbans, al Sessió Horta. Hi ha un ambient més de proximitat. En el barri de Benimaclet hi havia un pai abans que estava a càrrec d'Urben, d'una empresa, però per defectes de forma no va funcionar. Aleshores, a partir d'ahir recentment ha aparegut l'empresa de Metro Bacesa, que és la que se fa càrrec d'aquest projecte nou. El PAI està inclòs en el Pla General de València. El Pla General de València se va fer en el 88 i lo que va decidir este Pla General és que se construïa la ronda com un límit al creixement de la ciutat i que el que quedava dins de la ronda era urbano, era urbanitzable. S'han anat construint tots els terrenys en tot el perímetre de la ciutat i ara mateix l'únic PAI que no s'ha fet és este. Vol dir que és l'última oportunitat de fer alguna cosa diferent en la nostra ciutat. El PAI, el Programa d'Actuació Integrada, està format per un agent urbanitzador, per l'Ajuntament, que al cap i a la fi és el que ha de donar el vistiplau, i per els propietaris. L'agent urbanitzador està composat per la promotora, la constructora i els bancs. Banc o bancs. Els bancs seria els que es donarien finançament i la promotora i constructora, en aquest cas és Metro Bacesa, i és la que s'encarrega de construir i gestionar el pla aquest. Per concretar un poquet, el que proposa Metro Bacesa és la construcció de 1.345 vivendes, aproximadament, en blocs de fins a 30 alçades, que és pràcticament el màxim que podem trobar avui dia a la ciutat de València. La ciutat està funcionant que per a créixer l'administració no fica un euro. Vol dir que uns terrenys que eren agrícoles passen a ser urbans i a canvi de construir apareix un agent urbanitzador que és el que primer dona els terrenys. N'hi ha que tindre en compte que quan tu construïsses pràcticament el 25% és per a fer finques i el 75% són equipaments, carrers i parcs. Perquè els terrenys pràcticament se cedixen tots. L'agent urbanitzador construeix els carrers, fa la urbanització, soterra les línies d'alta tensió i fa també els equipaments verds, els parcs. A canvi d'això se li dona una edificabilitat. Això és com se fa a la ciutat. No li costa un euro a l'administració, inclús a canvi cobra les llicències d'obra, milions d'euros en llicències d'obra. Per això estem en la nostra societat, tot el món s'alegra molt quan se construeix molt, perquè en principi tot el món guanya. A plaç curt tot el món guanya. Però tenim que pensar on volem anar i quin model de ciutat volem i on volem anar a parar. Això són diners ràpids, però quin tipus de ciutat estem fent? Si parlem en termes de medi ambient, l'impacte que hi hauria, com ha dit la companya, aquests edificis de més de 30 plantes d'alçada, si no pot penetrar la brisa marina al barri, es faria també el que es coneix com una illa de calor. A banda també tenim els horts que fan de drenatge natural. Aleshores, si ho canviem per asfalt, a l'hora d'haver pluges no filtraria l'aigua, aleshores hi haurien inundacions. Els terrenys sobre els quals se vol construir el PAI és sòl urbanitzable programat i nosaltres el que volem és canviar el règim d'aquest sòl a sòl no urbanitzable. És el que anomenem la desclassificació. És una ferramenta perfectament legal que s'ha dut a terme en altres ciutats, com per exemple Dénia, recentment amb èxit, i que suposaria que en els terrenys del PAI
no es poguera construir amb ànim de lucre, amb raons privades. Aleshores, és una eina que depèn única i exclusivament de voluntat política, és una decisió que al final pot prendre el govern i per això a partir d'ahir hem fet ja diverses entregues de signatures i demanem que el govern doni un pas endavant, siga valent i prenga decisions per defensar d'una vegada l'horta i el patrimoni que suposa. Des de l'associació Un Poquet, la nostra proposta és que, com te comentava abans, és l'última oportunitat que tenim en València de fer alguna cosa diferent, o sigui, d'aconseguir que la ciutat dialogue en l'horta. No l'hem aconseguit. I pensem que este espai podria ser una zona de transició. Però per ser una zona de transició necessitem canviar tots els paradigmes de com s'està construint la ciutat. Aleshores, la nostra proposta és, com te comentava, és negociar l'Ajuntament, que l'Ajuntament faci números i que plantegi realment quina és una proposta equilibrada entre construir per a que el cost no siga massa gran, però el mínim possible perquè realment hi hagi una relació i continuï havent una relació entre el poble i l'horta. En la línia que deia abans, que siga un terreny no urbanitzable no vol dir que no es pugui construir res. El barri té necessitats, per exemple, d'una escoleta de 0 a 3 anys, el camp de l'Sporting està fet pols, una universitat per a majors, és bàsicament incloure la perspectiva de les cures de l'urbanisme feminista i tindre en compte totes les poblacions, les necessitats de totes les franges d'edat i de totes les capacitats. Per tant, simplement adaptar el barri a les necessitats reals, i aquestes són les reivindicacions que considerem que hauria de tindre. Si l'horta no és futur, estem acabats, perquè això vol dir que l'horta, ni la natura, ni les muntanyes, i al final respirem de les muntanyes i mengem de l'horta. O sigui, que si això no és futur, no serà futur la humanitat, no tindrem futur com a humanitat. L'horta és futur, però també l'horta és present. El valor de l'horta no se pot comptar en diners. Dona uns serveis ambientals increïbles que no paguen en diners, però paguen en benestar per al futur, paguen en una bona vida i una forma de resiliència front a les crisis ambientals que venen. I això no és catastrofisme, això és realisme i responsabilitat. A veure, l'horta no és fruit de la casualitat, no és algo que de sobte tenim horta, no? L'horta és una horta mil·lenària en la que hem treballat amb vivida dignament en nostres avantpassats i el fet que sigui futur és perquè progressar també és respetar. L'horta ha sigut un tipus d'economia també, perquè pareix com que fer infraestructures és l'única manera de fer una economia viable. Que s'han creat totes les famílies en una economia basada en l'agricultura, no? I és una manera més de viure. Tindre una horta periurbana, que només n'hi ha en tota Europa, més que canvi de model, és conservar el model que ha sigut un èxit sense ser tan depredador en el territori. El que ocorrís constantment i ha ocorrit durant molt de temps és que sempre se li ha dit a la gent jove que no s'ha de dedicar al camp, que a l'horta no se pot viure, no se poden guanyar diners. S'ha considerat la feina llauradora o aquell que viu a l'horta com una persona de baixa intel·ligència o que no tenia formació. I el que nosaltres sempre hem reivindicat és que és tot el contrari. Realment, les persones que estem a l'horta i que vivim de l'horta tenim molta formació. Avui en dia la major part dels joves hem passat per la universitat i hem tornat a treballar al camp i els que no ho han fet tenen una saviesa popular i ancestral que no la té una persona que viu a la ciutat. Estem tocant la terra diàriament, estem sentint la terra diàriament, estem alimentant el món.